Avui presentem aquesta segona edició de Vacances de la Gent Gran, un compromís que vam adquirir de tornar a recuperar aquestes vacances perquè hi ha molta gent a la ciutat que d'altra manera, si no és d'aquesta manera organitzada per l'Ajuntament, no viatja, i per tant aquests viatges els recuperem, en aquest cas la tardor, per la tardor del 2023 i també per la primavera del 2024. Com sempre, les destinacions més a prop, destinacions també termals, destinacions també a Espanya, a les Canàries i també viatges a Europa, que recuperem nous destins a Portugal, Praga, Eslovàquia, per tant els mercats també de Nadal, per tant una mica d'oferta per tothom. Incorporem, l'any passat van ser 17 destinacions, aquest any són 18, per tant una destinació més, i a més també com a novetat que aquest any aquelles persones que vulguin poden fer la inscripció online. Els que no vulguin fer-ho online poden continuar-ho fent-ho presencialment al Casal Pere IV i també a les oficines cardinals, però també com que tenim gent gran que la veritat és que això de l'online el fan anar molt bé, aquells que no vulguin fer cues també a través de l'online es poden inscriure. Des d'aquí, com a Ajuntament, esperar que s'ho passin molt bé, que facin xarxa, que la gent gran no ha d'estar sola a la nostra ciutat i per tant que disfrutin d'aquesta nova edició de les Vacances de la Gent Gran. És meravellós perquè a la gent gran ens agrada molt sortir, viatjar, i crec que els preus i l'esmero, el cuidado amb què estan preparats, podem anar ben segurs. El benefici més gran és per la ment i el cos, vull dir, perquè això de sortir, distreure's, conèixer gent nova, parlar, vull dir, això és un gran què. Vull dir, això és una activitat que ens dona molta vida, molta. Excelencia, o sea, un 10 para todos, ¿eh? A conocer sitios y conocer otras personas, sí, muy bien. En el grupo ja quasi nos conocemos todos. He estat a Lanzarote i ha sigut un viatge de meravella. Per totes les atencions que hem rebut. Ha anat tot bé. Jo no dic queixa.